I realment les sales de reunions del Palau de la Generalitat havien quedat una mica antiquades. I llavors amb el president va dir, escolta, saps què podem fer aquí? Podem donar-li un gran caràcter a aquestes sales. Quin és el pintor més important, reconegut i que, evidentment, més patriota, més vinculat amb Catalunya i més a prop de... doncs és Tàpies. Què fa Tàpies? Està claríssim, un cavall, un cavallot, la pota d'un cavall, la cavalleria, els homes d'armes, l'avantguarda, ampliant la corona, ampliant el territori, ampliant el mite i la llegenda, no? A més, això, sempre amb el mateix de sempre, amb catalanets, cony, és que si no som catalanets, no som res. És molt poc ser catalanet, ser poc, perquè si no som catalans no som res.